Intel·ligència emocional o intel·ligència artificial? Què prioritzo? Prioritza la intel·ligència emocional si el que necessites és prendre decisions estratègiques. Decisions estratègiques. Què són les decisions estratègiques? Doncs són decisions amb dues característiques. Una a llarg termini i una a curt termini. A llarg termini perquè són decisions el resultat de les quals només es pot avaluar quan ha passat molt de temps. A curt termini perquè són decisions que des del mateix moment que les hem pres estem transformant la realitat, estem canviant les regles del joc. Les coses ja no tornen a ser mai més com eren. En el cas d'una persona, una decisió d'aquest tipus podria ser tenir fills o no tenir-ne. Una vegada tenim fills, la nostra vida i nosaltres mateixos ens transformem. No som la mateixa persona que érem. A la vegada, saber si ha sigut una bona decisió o una mala decisió només ho podrem avaluar quan hagi passat molt de temps, perquè és una decisió que impacta sobretot a la nostra vida. En el cas d'una empresa, podria ser el model de negoci. Si jo aposto per una empresa el model de negoci de la qual és que jo ofereixo un servei gratuït pels usuaris i de pagament per una altra persona, per exemple, si tinc un mitjà de comunicació i uns són els lectors i els altres són els anunciants, per exemple, si jo decideixo que el meu model de negoci és tenir un petit grup de clients que paguen molts diners pel servei o el meu model de negoci és tenir moltíssims clients que paguen molt poc pel servei, en la mesura que jo prenc aquestes decisions, estic fent que el meu negoci pugui evolucionar d'una manera o d'una altra, però la idoneïtat d'aquesta decisió només es pot prendre a molt llarg termini. D'acord? Aleshores, per què la intel·ligència emocional ens ajuda molt més que la intel·ligència artificial per prendre aquestes decisions? Segurament per moltes raons, però n'hi ha una de clau, que és que aquestes decisions tenen molt a veure amb la idea que nosaltres tenim de quina és la nostra aportació al món, de quina és la nostra aportació de valor, de per què estem fent les coses. I en aquest sentit, això té molt a veure amb sentiments, amb emocions, amb conviccions, amb valors. Tot això difícilment una màquina ho pot parametritzar i molt més difícilment pot parametritzar-ho en el nostre cas personal i íntim. Per tant, en la mesura en què nosaltres tenim capacitat de recollir tota aquesta informació emocional i afegir-hi una capa racional, tenim capacitat de prendre millors decisions. I això difícilment mai podrà fer una màquina per nosaltres.